Saps que m'ha recordat això, avui? Què t'ha recordat això, David? Tu la coneixes, aquella cançó de l'Elefante? Un elefante... No sé què, no sé quantos. N'hi ha més d'una versió d'aquesta cançó. Ah, sí? En coneixes sí, una altra? Sí. Com, per exemple? Te l'explico després. Ah, correcte, sí. Tenim un elefant avui aquí a la taula. Tenim un elefant, nen, tenim un elefant molt xulo aquí. A veure, avui es tractaria... De fet, és un programa que és una introducció, perquè és un tema que dona per molt, i segurament sí, el dedicarem més d'un dia. El dividirem en més d'un capítol. Sí. De fet, l'he titulat l'elefant boig, sí, però el podria titular perfectament el pollastre emocional. Que tenim el 99,9% a dins nostre. Ah, exacte. Vale? Llavors, és aquella típica pregunta, bueno, i amb les meves emocions què faig? Aquest berenjenal que tenim aquí. Vale. D'entrada, fixa't, David, que això està de genolls, jo té la seva cosa. Jo se'm comencen a enrampar els dits del peu. Ens anirem movent. Espera. Fixa't, les persones, bàsicament, amb aquest cos tan xulo que tenim, què fas? Sí, és que així estic més còmode. Ah, veus? Vale. Les persones, bàsicament, podem fer tres coses amb aquest cos tan xulo. Una, pensar. Dos, sentir. I tres, fer. Sí. Bàsicament, vale? D'aquestes tres coses, David, quina diries que és la més ingovernable, la cosa que costa més de governar? Pensar i sentir. Però jo estaria... Queda't amb una. És que veig allà una... No, això no val, la xuleta no la miris. No val, no val. Veig una rodona en el sentir, però el pensar també. Penso que els pensaments ens porten a... Sí, però si jo et dic, David... Al lado oscuro de la vida, a vegades. Si jo et dic, David, pensa en no sé què, sí, tu podràs pensar. Però si sí, jo et dic, David, ah, no, clar, sent alegria... Clar, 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 clar. Com ho fas? En tot cas, pensaràs en deixa, alguna cosa... O deixa de sentir aquest pensament tan negatiu. Exacte. Que ho penses durant 10 segons, dius, va, ja sembla que m'he incorporat al món real, però la que arribes a casa i tanques la porta, exacte, aquest sentiment hi tornes. Per tant, podries incidir-hi a través de pensar alguna cosa alegre o alguna cosa diferent al que estàs pensant, i llavors generaria una emoció diferent. Però sempre hi intervindries a través de la ment. Per tant, la part emocional és la part més ingovernable, vale? Sí. Llavors, clar, les emocions, fixa't, les emocions sempre apareixen per alguna cosa. Sempre tenen un motiu de ser, vale? Totes venen, deixen algú i se'n van. I això és molt natural. Vale? Inclús les emocions que podríem dir més desagradables, que dius, jo no les vull veure ni en pintura, també aporten alguna cosa de valor. Les cataloguem per situar una mica l'audiència que ens està veient? Podem dir que és odi, rancor, tristesa, alegria? Estaríem parlant d'això? De les, emocions... Gelosia, del sí, que hem parlat altres dies? De les emocions desagradables podríem fer una llista llarguíssima i no l'acabaríem mai. Sí. Vale? Tu n'has dit unes quantes, eh? Rancor, ressentiment, enveja, cobdícia, apatia, tristesa, por, enuig, etc. N'hi ha moltíssim. Carai, però, Sergi. El, sí, el que estem dient aquí és que, inclús aquestes, aporten alguna cosa útil. Aquest no és el problema. Per exemple, si tu sents tristesa, la tristesa és una emoció molt interessant, perquè et permet digerir alguna cosa que ha passat a la teva vida, et fa sentir trist, i aquesta tristesa és una emoció molt terapèutica que et fa digerir alguna cosa. El problema està en quan aquesta emoció de tristesa no apareix per aportar alguna cosa útil i marxar, sinó que apareix per quedar-se. L'anem alimentant amb la ment, no? Perquè, ai, pobre de mi... I la bola es va fent gran, es va fent gran, es va fent gran. O la ira. Tu diràs, la ira per què serveix? És molt útil, la ira. Quan tu t'enfades, alliberes tensions, alliberes ressentiment, frustracions. Per tant, si no ho alliberessis, tu menjaries amb patates. Per tant, totes les emocions són útils. El problema està en quan les emocions apareixen per quedar-se. És a dir, totes són útils, sí, s'incorporen al nostre cos, aprenem d'elles, exacte, per a deies de l'ira. L'ira et pot fer que en un moment donat puguis canviar la teva vida d'una cosa que no tenies pensat fer i sortir de la zona còmoda que, a la que molts estem posats, no? O alliberar frustracions moltes vegades, eh? O mostrar la teva por, que també s'ha de mostrar d'alguna manera, la por genera ira, sempre porta alguna coseta. Va, el problema és quan es queden... Sí. El problema és quan es queden. Llavors, fixa't, quan les emocions aquestes es queden i no porten res útil, sinó que estan aquí per fer-nos nosa i generar patiment i dolor, bàsicament parlarem d'emocions desequilibrades. No són emocions, no són emocions equilibrades, són emocions desequilibrades. Vale? I a Orient, saps com n'hi diuen, d'aquestes emocions desequilibrades? Alguna cosa amb elefant? Exacte. Sí, perquè t'estic ensenyant l'elefant. Sí. N'hi diuen l'elefant boig. L'elefant boig. Exacte. Perquè quan tu tens un elefant boig... Desbocat. Desbocat completament, a veure què fas amb aquest elefant. Si ara jo et pregunto, David, si tu tinguessis un elefant boig, que fos, no fos de joguina, sinó que fos gros de veritat, i estigués com una cabra, se li anava la pinça completament, tu què faries per tornar-lo una mica a governar o que no destrossi el poble? Jo crec que és l'animal més perillós, perquè, clar, potser un somnífer, no? Bueno, seria una opció, començar a tirar d'arbres. Estem parlant d'una bèstia molt gran que desbocada és imparable a la selva. Una opció seria aquesta que dius tu, no? Li començaran a fumar dardos d'aquests anestesians, vale? Sí. I llavors l'elefant faria... Pam. Que comparat amb nosaltres, seria quan hi ha emocions d'aquestes que ens fan molt mal, digues tristeses profundes, inclús depressions, sí, pues una manera és medicaments, fàrmacs, no? Per apaivagar tota aquesta negativitat. Clar, però hi ha persones que a la mínima que se senten tristos ja recorren al fàrmac. Això aquest és un altre tema. Clar, això és molt...
Bueno, a veure, també ens han de ficar al seu puesto. Sí, però jo crec que sempre ha d'haver-hi una lluita personal contra tot això i després, si no te n'acabes en sortint i vols un suplement, pots aconseguir-lo, però que el dia 1 estiguis trist i el 2 t'estiguis fotent pastilles... El més important, David, és que aquesta gent sàpiga que hi ha alternatives. Per mi això és bàsic. Llavors, ells que decideixin, perquè al final és lliure de fer el que vulgui. Però hi ha opcions per no fotre'ns el dardo anestesiant? Sí. Què diries que fan els orientals quan tenen un elefant desbocat i el volen governar? No ho diries mai? Mai. No se t'acudeix? No. Doncs mira, n'agafen dos més d'elefants... No són tan radicals com jo que els hi... No, n'agafen dos més d'elefants, més petitons o més fàcils de domesticar, o que tinguin domesticats, i aquests els fiquen un a cada costat de l'elefant, i d'aquesta manera, com que tenen aquests dos domesticats... Ah, perquè aquí ens imaginem que aquest està desbocat. Aquest està boig, no? Però si jo fico dos d'aquests que estan domesticats, el controlo. Sí? Una mica el que passa, parlàvem abans de les corrides, no? Sí. Quan volen que surti el toro, treuen els cabestros, que es diuen no, i llavors el toro es deu contagiar de la tranquil·litat dels cabestros i se'n va tranquil·lament. I va seguint i va guiant. Però això seria el mateix, no? Aquests dos domesticats controles aquest d'aquí, d'acord? Molt bé. Si això eren les emocions, David, quins serien aquests dos elefants domesticats o que podem domesticar més fàcilment dins nostre? Xuleta. El cos i... I només en queda una. La ment. Ah, exacte. Fixa't. Si aconseguim domesticar la ment i el cos, aquest d'aquí emocional no es desbocarà mai. Perquè veuràs que les emocions desbocades o desequilibrades tenen una influència directíssima tant del cos com dels pensaments. Com que és un tema molt llarg, dèiem, David, avui, si et sembla, podríem començar parlant com domestiquem l'elefant del cos, perquè tingui una influència positiva en les nostres emocions. Et sembla? Val. Mira, totes les emocions desequilibrades, totes, van associades a una sèrie de tensions musculars i moltes, inclús, a respiració agitada. Aquest és un tema que vam tocar un dia aquí que va generar molta polèmica, no? Com influeix l'estat anímic en les nostres malalties? Com pot influir el nostre... Mens sana incorpore sano, no? No acaba de ser això. Com tenint un cos més sa o no, la nostra ment pot anar... O com a l'hora de fer esport, com l'any demà et trobes molt millor... Has fet una cosa física, et trobes molt millor... De coco, que fas esport pel coco i no tant pel físic. Evidentment, per tant, és molt important el que fas amb el teu cos. Llavors, fixa't, una manera molt fàcil, dèiem, d'alliberar-nos d'emocions desequilibrades seria entrar pel tema del cos i aprendre a relaxar el cos. Perquè, fixa't, si jo aconsegueixo relaxar el meu cos de veritat... Digues, digues. L'última que em va dir això aquí, aquest programa, vam acabar seient amb 90 graus. Ah? Estaves parlant d'això? No, no estava parlant d'això. No, no, no. Bé, no ho sé de què parlava aquesta senyora de 90 graus, jo no ho sé, eh? Però el que sí que puc dir és que és impossible, completament impossible, que jo estigui ben relaxat, allò, però de veritat, eh?, i et digui... David, estic molt emprenyat. Eh que no s'aguanta? No s'aguanta per enlloc. És a dir, totes les emocions desequilibrades, com pot ser la ràbia, el ressentiment, el rancor, totes les emocions de foc que dic jo, no se sostenen de cap manera aquí si jo em relaxo. De fet, això ho fem inconscientment durant el llarg del dia. És a dir, tots tenim tensions acumulades que ens generen frustracions, que ens generen moltes ràbies i moltes ires, molta violència interna. I com ho fem? Mirem d'alliberar inconscientment totes aquestes tensions. Com ho fem, per exemple? De manera inconscient. Tothom ho fa, això. Quan, jo què sé, me'n vaig a ballar, o me'n vaig a fer esport. Quan tu fas esport, estàs alliberant moltes tensions. Els tubs d'escapament del nostre dia a dia, no? Correcte. Però, esclar, l'interessant és saber que no cal esperar el vespre a fer esport o haver d'anar al moment d'anar a ballar el cap de setmana, o el que sigui, sinó que és bo que la gent sàpiga que hi ha una manera molt fàcil de relaxar-se en el moment en què es vulgui. De fet, hi ha pràctiques, hi ha eines de relaxació, que si un les integra i aprèn a fer-ho, pot relaxar-se a qualsevol moment del dia. Clar, perquè la idea és no acumular-ho i després haver de fer l'esport per treure-ho, no? O les cervicals que molta gent té agarrotades, les esquenes, tot allò que anem patint en el nostre cos físic, acaba sent coses que anem patint de l'estrès del nostre dia a dia. Sí, i per tant, les tensions són el resultat de les emocions desequilibrades. L'origen de les emocions desequilibrades també té més a veure amb el pensament que en parlarem la setmana que ve. Però d'entrada, maneres de relaxar-se molt senzilles, a part que hi ha llocs que t'ensenyen, això és molt fàcil d'aprendre en qualsevol lloc. Va, posa un exemple. Un exemple molt fàcil, mira. Primer, notar, detectar les teves tensions corporals, que tots més o menys sabem on estem més tensos. On estàs més tens, tu, David, ara, va. Jo aquí. Aquí, vale? Doncs mira, una manera molt fàcil és, quan tu notes les teves tensions musculars en una zona concreta, i dirigeixes la tensió, i el que fas és tensar-la encara més del que està. Jo tinc això tensionat. Què faig? Ho tenso més? Ho tenses encara més i deixes anar, afluixes. I això ho fas 4 o 5 vegades. I veuràs que la que fas 5 o 6, després de tensar, deixar anar, tensar, deixar anar, tensar, deixar anar, aquesta zona s'ha relaxat. Si això ho fem en totes les parts del cos, és una manera molt fàcil i molt ràpida
de quedar ben relaxat. Jo t'asseguro que si estem ben relaxats, moltes tensions, moltes emocions tòxiques d'aquest elefant boig desapareixen. És impossible que s'aguantin. Dèiem que això tindrà diferents capítols. Sí, avui hem llarg, parlat de l'elefant boig. Sí. Hem introduït ja el tema del cos. Correcte. I parlarem també un dia del tema de la ment. La setmana que ve seguirem el cos perquè encara hem de parlar més i ja potser introduirem el tema de la ment. Espera't. Per cert, Maria Àngels Ferreny, amb 90 graus, vindrà molt aviat, eh? Vull dir que tornarem a recuperar el tema dels 90 graus, que ens agradava molt. Què feu? Ui. Què feu? Se balanceava sobre la tela de una araña. Nois, ha quedat clar o no? Canteu molt, que molt malament. No en teniu ni idea. Triunfo, canteu a veure, molt que anàvem malament. Amb el balanceo... Mi, clar, veus? Tu saps l'altra versió això? De la cançó? Tu saps l'altra versió de la cançó? Què t'ha inspirat, això que tinc aquí? Escolta'm, saps què és això? Sí. Què és? Xisfuet. Home, s'ha estudiat el guió home, del programa. Xula, això t'has estudiat, t'has estudiat. Al costat de casa, això és el Moianès, jo sóc d'Osona. Ja, aguanta, eh? Apa, i aquest petit per tu. Ai, per tu. El petit per mi? Pega el petit per mi. Sí, Xisfuet, ho ha dit el David. Va, Xisfuet, ho ha dit el David. En parlem ara, a la tornada. Una pausa i tornem de seguida. Amb el menjar no juga, eh? Menja. Amb el menjar no juga. Ha de créixer.